Quan la Clementina es queda sense espardenyes a les portes de l'hivern, decideix recollir castanyes per solucionar el seu problema. Però aquest senzill acte la porta a viure una experiència que li ensenyarà el valor de compartir i la importància de pensar en els altres. Una història de la castanyada plena de lliçons inesperades. La Clementina vivia en un poble tan petit que ni tan sols apareixia als mapes. La seva família era pobra i cada any només li podien comprar un parell de sabates. Però aquell any, les espardenyes de la Clementina es van trencar abans que arribés l'hivern. La Clementina va decidir que colliria totes les castanyes del bosc per vendre-les a la ciutat i així poder comprar-se unes espardenyes noves. Era la seva única solució. La Clementina va passar hores collint castanyes, fins a fer-ne una pila ben gran. No va deixar ni una sola castanya a terra, pensant que necessitava totes per resoldre el seu problema. L'endemà, quan va tornar amb un sac per endur-se les castanyes, la pila havia desaparegut. Els nens del poble li van dir que havien vist una velleta endur-se-les pel camí de la cinglera. Tot i els rumors de fantasmes, la Clementina, amb més curiositat que por, va decidir seguir el camí cap a la cinglera. Sabia que el soroll que s'escoltava no era més que l'eco del lloc. En arribar, la Clementina va trobar una petita cabana de pedra, d'on sortia una deliciosa olor de castanyes torrades. Davant de la porta hi havia asseguda una velleta amb roba vella i les mans tremoloses. La Clementina no es va poder enfadar en veure la velleta. Va entendre que devia tenir gana i li va proposar anar juntes a la ciutat per vendre les castanyes torrades. Amb allò que guanyessin, podrien comprar menjar per a la velleta i unes espardenyes per a ella. Quan van arribar a la ciutat, l'olor de les castanyes torrades va atraure molta gent i ben aviat ho van vendre tot. Amb els diners, la Clementina va comprar menjar, roba per a la velleta i unes espardenyes noves per a ella. Quan la Clementina es va girar per parlar amb la velleta, es va sorprendre en veure que s'havia transformat en una bonica fada vestida de molsa i liquens, amb els cabells llargs i verds com les algues. La fada li va explicar que les castanyes no eren només per a les persones, sinó també per als animals i als arbres. Però com que la Clementina havia après a compartir, la recompensa va ser justa, unes espardenyes noves per a ella i més coses per a la seva gent. I com que en aquell poble hi havia molta pobresa i moltes persones que necessitaven sabates, menjar o roba, la Clementina tornava cada any a collir castanyes. Sempre recordava deixant-ne unes quantes escampades pel terra del bosc. Quan arribava a la ciutat, tothom la reconeixia i cridava: «La castanyera, la castanyera!» Quan del temps de menjar castanyes a la castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li fan cloc-cloc i el ballar sempre gira així. La castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. Castanyes, la castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La camisa li va petita, la faldilla li fa campana, les sabates li
i el ballar sempre gira així. La castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. La castanyera, ven castanyes de la muntanya a la plaça de la ciutat. Si t'ha agradat, prem el botó m'agrada al vídeo. Subscriu-te per a més recursos educatius.